En el seu 30è aniversari, el Partit dels Socialistes de Catalunya és la força política més forta i cohesionada del país. Governa a la Generalitat i els principals ajuntaments de Catalunya. I és clau en un govern espanyol també socialista. Però no ha estat fàcil el camí per arribar fins aquí. El primer pas va ser la unificació dels diversos grups socialistes que hi havia a Catalunya a la fi del règim franquista. El Partit dels Socialistes de Catalunya neix el 16 de juliol de 1978. El Palau de Congressos de Barcelona acull el Congrés d'Unitat entre la Federació Catalana del PSOE, el PSC Congrés i el PSC Reagrupament. El dia abans s'hi han reunit per separat els congressos de cada formació per dissoldre's i aprovar el protocol d'unitat. El pacte no és fàcil. Ens trobàvem que hi havia gent d'un mercat signe obrerista, gent que es considerava marxista, gent que es considerava socialdemòcrata, gent que es considerava part de l'humanisme cristià, gent que es considerava simplement d'esquerres, però cada un d'ells tenia la seva forma d'entendre la política. Els estatuts del PSC regulen la seva articulació federal amb el Partit Socialista Obrer Espanyol. Els militants de la Federació Catalana del PSOE reclamaven la integració plena, mentre els catalanistes del PSC Congrés i del Reagrupament volien un partit del tot sobirà. Josep Verde Aldea encapçalava el PSC Reagrupament des de la mort del seu fundador, Josep Pallach. Era la d'aconseguir que fos un partit d'autonomia catalana, de capacitat de decisió de Catalunya, etc. Encara que, evidentment, formant part d'una federació o d'un partit federal en el que s'hi participaria a través de l'executiva federal, etc., una federació de partits en aquest sentit. El reagrupament tan sols aporta el 10% dels delegats al Congrés Fundacional del nou PSC. Segons les quotes de representació, que es mantindran els primers anys a tots els òrgans de direcció, el 90% restant es reparteix a parts iguals entre el PSC Congrés i la Federació Catalana del PSOE. El principal artífex de la unitat és el primer secretari del PSC Congrés, Joan Reventós, que ho serà també del nou Partit dels Socialistes de Catalunya. La unificación de los tres partidos socialistas en un solo y único partido de los socialistas de Cataluña tiene una dimensión histórica. Nos convierte en la primera fuerza política de Cataluña que, codo a codo con el Partido Socialista Obrero Español, en el próximo futuro, o en un futuro democrático después de aprobada la Constitución, nos permitirá alcanzar nuevas metas en la consolidación de la democracia y en el avance hacia las profundas transformaciones de la realidad social española que tanto lo necesitan todos los pueblos de España. Les eleccions municipals de 1979, que es van fer amb una campanya amb uns cartells molt atractius que deien «Entra amb nosaltres a l'Ajuntament», significaven un canvi radical, era el pas dels ajuntaments franquistes a ajuntaments democràtics. Jo crec que el repte més important era no perdre l'empenta de ser un ajuntament democràtic. Penso que la nostra campanya electoral va estar molt basada en els barris. Vam fer un fulletó per cada barri. A cada barri explicàvem les carències, l'equipament que era més necessari, el poquet tros de verd que podíem afegir, etc. I el resultat de les eleccions d'abril de 1979 va ser, sobretot en les grans ciutats, molt favorable al Partit dels Socialistes de Catalunya. Els socialistes van passar a governar, poso per exemple, Girona, Barcelona, Tarragona, Lleida, Terrassa, Hospitalet, en fi, moltes altres ciutats, però en l'estructura encara clàssica de la que veníem, el fet que el socialisme català hagués guanyat les 4 capitals de província en aquell moment tenia un alt valor simbòlic. El que ens vam trobar més difícil de gestionar va ser un ajuntament quebrat. A mi, l'alcalde anterior, Fontaltava, em va venir amb l'interventor i uns documents i em va dir, mira, hem sumat diners per pagar a fi de mes, però el mes següent ja no està assegurat. Jo crec que en totes les ciutats i municipis on el PSC va passar a governar, va començar a aplicar polítiques innovadores de govern directe, de govern de proximitat, de tracte amb els ciutadans,
de resposta immediata a les seves necessitats, de satisfacció dels dèficits acumulats històricament, i van començar a aparèixer zones verdes, espais públics, nous espais públics urbanitzats, nous equipaments, escoles bressol, equipaments esportius, noves formes d'organitzar la participació ciutadana, i tot això, en el seu conjunt, va produir un autèntic revulsiu que va significar que els ciutadans van veure molt clarament que amb l'arribada de la democràcia als municipis s'havia produït de veritat el canvi que podien tocar amb les mans. Un cop aprovat l'Estatut d'Autonomia, al març de 1980 Catalunya celebra les primeres eleccions autonòmiques. El PSC havia guanyat les generals i les municipals, així que aspirava a construir aquesta Catalunya nova des del govern de la Generalitat. Aquest període de campanya electoral em permet desplaçar-me amb més intensitat per tot Catalunya per explicar les posicions socialistes i prendre contacte amb les dones i homes del país, escoltar-los, conèixer les seves preocupacions, les seves necessitats, els seus anhels. Però les urnes donen la victòria a la nova coalició del catalanisme conservador, Convergència i Unió. Aquella nit a l'Hotel Manila, els socialistes catalans passen de l'eufòria a la depressió. Refusen l'oferta de Jordi Pujol per entrar al govern o almenys presidir el Parlament. Durant els propers 23 anys, el PSC romandrà a l'oposició. Necessita despertar confiança, adhesió, seguretat, convenciment, i és quan, aleshores, un pot aspirar realment a guanyar. Per tant, hi vam anar a aquelles eleccions no en les millors condicions des del punt de vista d'una alternativa per ser majoritària a Catalunya. El Partit dels Socialistes arriba al seu segon congrés en una situació crítica. Raimon Obiols havia dimitit de l'executiva un any abans i lidera el corrent unitarista, que vol acabar amb les quotes de representació interna dels tres partits fundadors. Una majoria es va pronunciar a favor de superar l'etapa de xico-xica que dèiem en aquell moment, no? De posar un d'un origen, un d'un altre origen, un d'un origen, un d'un altre origen, i fer una cosa més en funció de les correnties internes, dels tipus de plantejament, més que dels orígens, de les etiquetes anteriors, no? Aleshores, això va ser interpretat com la voluntat de controlar el partit sense criteris polítics, sinó simplement per mantenir la hegemonia d'un grup social o d'un grup polític, i va provocar una reacció. La reacció va ser la de no acceptar la legitimitat d'aquell congrés. Els delegats de l'antiga Federació Catalana del PSOE abandonen els debats i es disposen a refundar-la en un congrés paral·lel que té lloc a la sala 6 del Palau de Congressos. Però la direcció federal del partit espanyol no reconeix aquelles resolucions. Els anomenats obreristes queden fora de la direcció del PSC. Des de la nova executiva, Raimon Obiols i Josep Maria Sala dedicaran els propers anys a reconstruir i a estendre l'organització. Bueno, va ser un congrés molt conflictiu perquè en el fons va ser, i s'ha dit alguna vegada, va ser el congrés de veritat de la unitat, perquè va ser el moment en el qual les dues organitzacions o les tres organitzacions es van posar en contacte a través dels seus militants de veritat. I això va ser possible, jo diria, per dues raons. Una és perquè no hi ha res més conèixer un partit, i és la voluntat de redreçar una situació adversa, i l'havíem tingut. Dos, perquè el partit havia tingut un gran creixement en nombre d'afiliació de gent que no pertanyia a cap dels partits anteriors. El 1982 comença la consolidació del PSC. Al maig, el tercer congrés, reunit a Castelldefels, confirma la confiança en la direcció encapçalada per Raventós i Obiols. L'oposició interna, que perd el congrés, ja no es correspon amb cap dels partits fundadors del PSC, sinó que, sota el nom de Nova Majoria, s'hi apleguen dirigents d'orígens diversos. I, per tant, jo crec que el congrés de Castelldefels ja va significar també un pas endavant en la direcció de la unificació real del partit. El 28 d'octubre de 1982, més de 10 milions de vots atorguen als socialistes la majoria absoluta al Congrés dels Diputats. El canvi obre nous horitzons en la política espanyola, fins llavors marcada pels hereus del règim anterior.
ho recordo com una nit emocionant, aquí, seguíem també en televisió a Madrid. Per mi era un pèl, no diré agridolça, però hi havia un punt de tristesa perquè jo sabia que aquelles eleccions em portaven a Madrid i em feien deixar l'alcaldia de Barcelona. El nou president del govern, Felipe González, situa 2 homes del PSC en 2 ministeris claus del seu primer gabinet. Ernest Lluch, el de Sanitat, i Narcís Serra, el de Defensa, per reformar un exèrcit que l'any anterior havia originat l'intent de cop d'estat del 23F. La confiança tan enorme al Partit Socialista a l'octubre del 82, jo crec que el Partit Socialista la va saber usar. Va ser una majoria absoluta, però una majoria absoluta que es va utilitzar per fer coses, per consolidar la democràcia, per crear un sistema de seguretat social i de salut modern, per incrementar l'escolarització obligatòria. Aquí també crec que vam saber aprofitar l'empenta. Joan Majó assumia el Ministeri d'Indústria el 1985 i el 1991 el PSC arribarà a tenir 3 ministres al govern de Felipe González. Narcís Serra com a vicepresident, Jordi Soler Tura al Ministeri de Cultura i Josep Borrell al d'Obres Públiques. Els primers 3 anys d'existència de la Joventut Socialista de Catalunya havien estat convulsos. Al 1980, les greus desavinences internes havien obligat a suspendre el segon Congrés de la Joventut Socialista de Catalunya i deixar l'organització juvenil durant 9 mesos en mans d'una comissió gestora. Hi havia un debat molt profund sobre el model de l'organització. Hi havia una gent que considerava que havia de ser una organització molt arrelada entre els joves treballadors i potser descuidant altra mena de problemàtiques juvenils, una gent que no estava massa d'acord en participar en moviments unitaris de la joventut, que en aquella època eren bastant potents. Al novembre de 1981, el tercer congrés tria Xavier Soto, un badaloní a punt de fer els 20 anys, com a coordinador nacional. La Joventut Socialista inicia una profunda renovació política i organitzativa que la convertirà en veritable portaveu dels problemes dels joves, sobretot dels més desafavorits. En Xavier va fer un esforç molt gran de connectar amb els sectors de la joventut que patien molt la crisi econòmica d'aquell moment, sectors que vivien a l'àrea metropolitana sense masses esperances i que la JSC havia de fer d'alguna manera de caixa de ressonància d'aquestes problemàtiques juvenils. I precisament aquí on ens trobem avui, que és l'estació de metro de Sant Antoni, ell va fer que es celebrés el Congrés de les Joventuts, em sembla que era el 5è, el desembre de l'any 1985. I precisament l'eslògan del Congrés era les sortides del túnel. Hi havia un moment d'una certa depressió col·lectiva, particularment afectava els sectors juvenils, i llavors ell va decidir que l'orientació de l'organització fos precisament fer-se ressò d'aquesta difícil situació de la joventut catalana o de sectors molt amplis de la joventut catalana i donar una sortida, una alternativa. I d'aquí el lema del Congrés, les sortides del túnel. L'estiu del 83, Raimon Obiols és escollit primer secretari del Partit dels Socialistes en un congrés extraordinari al Palau Blaugrana. Joan Reventós havia acceptat el càrrec d'ambaixador a París i deixava pas a un Obiols que amb 43 anys assumia el repte d'obrir les portes de la Generalitat a un govern socialista. Però les esperances es tornarien a esvair. L'abril de 1984, Convergència i Unió obté la primera majoria absoluta al Parlament de Catalunya. Després en vindrien 2 més, al maig de 1988 i al març del 92, amb Raimon Obiols com a primer secretari i candidat a la presidència de la Generalitat. Volem una Catalunya com la que somniaven els nostres pares, una Catalunya justa, pròspera i solidària. Volem una Catalunya com la que somnien els nostres fills, una Catalunya oberta i apassionada. Francament, no hi havia massa gent que es cregués que poguessin guanyar les eleccions, però jo vaig fer el que vaig poder, el partit també. Els resultats no van ser negatius. Si ho compares amb els resultats obtinguts després per els altres candidats, en Quim Nadal, Pasqual Maragall, Montilla, no queda molt descompensat negativament. En alguns casos són resultats amb més vots, tenint en compte que el cens electoral era molt menor. És a dir, que el que fa el que pot no està obligat a més, i vam fer el que vam poder.
L'1 de gener de 1986, Espanya i Portugal esdevenen estats membres de la Comunitat Europea. L'entrada al mercat comú és un eix fonamental de la modernització del país impulsada pel govern de Felipe González, que passa també per la participació dels exèrcits espanyols a l'OTAN. Jo no veia manera de fer la reforma militar si, a més, no tenia un complement de millora de la capacitat professional i de coneixement de la realitat dels exèrcits a Europa. Ell, per altra banda, tenia molt clar que no entraríem a la Unió Europea si no resolíem també el problema de l'Aliança Atlàntica. El 12 de març de 1986, els ciutadans són cridats a referendar la permanència d'Espanya a l'OTAN. El PSOE havia promès convocar aquest referèndum per poder sortir-ne, però el govern de Felipe González acaba demanant-hi el sí i guanya el conjunt d'Espanya. No pas a Catalunya, on els partidaris del no van assolir una mica més de la meitat dels sufragis. Només 3 mesos després del referèndum, els socialistes tornen a guanyar les eleccions generals. El 10 de juny de 1987, coincidint amb les eleccions municipals, els espanyols trien per primer cop representants al Parlament Europeu, entre els quals hi ha 3 socialistes catalans reelegits al juny de 1989, Joan Colom, Xavier Robert de Ventós i Josep Verde Aldea. Europa és ja un marc polític, Europa és un lloc de decisió sobre coses que ens afecten, per això hem d'anar amb força a Europa. Vist des d'una perspectiva europea, la força era ser forts a nivell ideològic com a socialistes, perquè en aquells moments, a més els socialistes eren el primer partit del Parlament Europeu, era el més important en aquell moment, i ser forts per donar a conèixer les realitats del propi territori, en aquest cas de Catalunya, i treballar amb els altres per exemple, per afavorir coses que poden ser interessants per nosaltres. El futur és nostre, el futur és nostre. A finals dels 80, els alcaldes del PSC ja poden encarar el futur amb més planificació estratègica. Un cop endreçats als carrers, els veïns demanen ara més serveis personals que els hi garanteixin la qualitat de vida i oportunitats per tirar endavant. Els ajuntaments han d'impulsar també el desenvolupament econòmic, atès que l'atur és encara motiu d'angoixa. En Cornellá, en los últimos años, hemos trabajado mucho. Y esto se nota en las nuevas plazas, en las nuevas escuelas, en los nuevos parques. Pero tenemos delante un reto mucho más importante, que es el conseguir el relanzamiento industrial y económico de nuestra ciudad. Y esto solo lo podemos asegurar los socialistes. Si hi ha un partit que realment està el partit més arrelat a grans ciutats, a petites ciutats, a ciutats mitjanes, ha estat i és el Partit dels Socialistes de Catalunya. Totes les eleccions municipals des de l'any 79 al nostre país, a Catalunya, han estat guanyades per als socialistes. Això és una demostració també de la confiança que els ciutadans han tingut en les persones, en els projectes que hem estat capaços de presentar per tot tipus de pobles, a tot arreu. Siempre se habla de Santa Coloma como de una ciudad con muchos problemas. Lo que no vale es refugiarse en eso como excusa para no hacer nada. Nosotros, los socialistas, creemos en el futuro de Santa Coloma i estamos convencidos de que hay otra manera de hacer las cosas. Tots tenim els nostres valors i mèrits i errors, no? Però sí que la meva ambició de ciutat era superior i creia que si ens hi esforçàvem ho podíem aconseguir. No fer la ciutat perfecta, perquè la perfecció no existeix, no? Però sí més ambició. Fa 8 anys, a Lleida, van començar un projecte per construir una ciutat moderna. Una ciutat que serveixi a les comarques del voltant, però que també serveixi a l'equilibri de tot Catalunya. Cada ciutat ha de decidir com es desenvolupa, i Barcelona ho fa projectant-se al món mitjançant la cita olímpica del 92. En els anys previs als Jocs Olímpics, l'alcalde Maragall du a terme la gran transformació de la ciutat. Acabarem d'obrir Barcelona al mar. Obrirem la serra de Collserola en els barcelonins. Rellançarem l'economia amb l'ajut dels nous empresaris, dels joves empresaris. I finalment celebrarem el 92 uns Jocs Olímpics que seran una pàgina important de la nostra història com a ciutat i com a país. I van canviar tot. Vam fer les rondes, que no estava previst.
perquè les rondes eren un daltabaix, era carregar-se al port. Va ser una gran inversió pública i va ser una renovació de la ciutat, perquè la ciutat es va obrir al mar, es van fer les rondes, clar, Barcelona no tenia solució físicament, perquè és la ciutat més densa d'Europa. Vam anar traient la ciutat endavant, vam començar a fer projectes i vam invertir 300.000 milions. 300.000 milions de peles amb tota aquesta colla d'anys. Pasqual Maragall va ser l'artífex de la coalició olímpica, que és una coalició molt important de societat civil, sector públic, sector privat, universitats, etc. I és una coalició entre govern central, govern autonòmic i govern local. El PSC mira d'ampliar la seva base social per fer front a la batalla pel govern de la Generalitat. El Congrés del desembre de 1987 vol obrir el partit als ciutadans políticament més desmobilitzats. En el Congrés següent, l'octubre de 1990 a Girona, l'apropament apunta vers altres sectors progressistes de la societat catalana. A Girona, el PSC també perfila amb més detall la proposta de federalisme asimètric. En celebrar el 10è aniversari a la plaça de Toros Monumental, el PSC és ja una realitat ben consolidada. I ajuda el PSOE a assolir el tercer triomf socialista a les eleccions generals l'octubre de 1989. El primer any de la dècada, en aquell PSC que es declara a punt per als 90, ningú no sabia que serien tan durs. Els socialistes catalans es volquen a la campanya de les eleccions generals del 93, que tornen a guanyar els socialistes. Aquell primer míting al Palau Sant Jordi deixa una empremta inoblidable. Volem alertar d'un doble perill, perquè aquestes eleccions les podria guanyar la dreta. Aznar és un risc que no ens podem permetre. Però hi ha un segon perill. És el perill del pacte de la dreta catalana amb la dreta espanyola. Un tipus de pacte que la història ens ensenya que ha estat funest sempre per Catalunya, perquè Catalunya ha avançat quan Espanya ha governat l'esquerra. Felipe, esta es tu gente. Queremos ganar limpiamente y podemos ganar limpiamente porque somos más los que creemos en el progreso, en la justicia y en la solidaridad. Tenemos la voluntad de dar un paso adelante en el progreso de nuestro país. Y con vuestro apoyo y vuestra ayuda, no digo solo con vuestro voto, digo con vuestra ilusión, con el cariño que he sentido aquí esta noche, podemos hacerlo. Podemos ganar el 6 de junio. Se van a llevar un gran chasco. Van a perder esa euforia que tienen. Podemos ganar y debemos ganar. ¡Ánimo! El Congrés de Sitges s'ha d'entendre com un congrés en què el partit afronta per tercera vegada la derrota per majoria absoluta davant d'en Pujol. I això provoca que els quadres i les noves generacions, que són els que estan tenint els quadres sobre el territori, demanen a la direcció del PSC en aquells moments una reacció. Què és el que passa en aquell congrés? Que la direcció es queda clavada, que es queda bloquejada, que se sent incapaç de liderar un procés de renovació. El 4 de febrer de 1994, primera jornada del 7è Congrés, només el 47% dels delegats vota a favor l'informe de gestió que presenta Raimon Obiols. Mostra de la voluntat de renovar el partit per dins és que per primer cop els delegats tenen vot personal i secret, en lloc de votar per delegacions i a mà alçada com fins llavors. Però el primer secretari queda desautoritzat per aquestes votacions i d'entrada decideix no presentar-se a la reelecció. Jo em vaig equivocar, probablement, perquè primer, havent estat candidat en 3 ocasions,
probablement el que hauria d'haver fet era posar el càrrec de primer secretari a disposició del Congrés. Però és que tampoc hi havia, com es va demostrar en el propi Congrés de Sitges, una substitució fàcil. No hi havia ningú que volgués assumir la primera secretaria del partit, no? S'obren 3 dies i 2 nits d'intenses negociacions al Congrés de Sitges. Obiols només està disposat a seguir al capdavant del PSC amb una direcció reduïda, de la qual no formin part els líders de l'organització territorial que s'han revelat. Narcís Serra i Pasqual Maragall s'autoexclouen com a alternatives i troben la sortida salomònica a la crisi. Formar part d'una direcció col·legiada amb Raimon Obiols, formalment com a primer secretari, Josep Maria Sala sense la secretaria d'organització i Joan Reventós de president. Josep Borrell també forma part d'aquest comitè d'acció política, al que s'incorporarà més endavant Joaquim Nadal en ser triat candidat a la presidència de la Generalitat. Jo he sentit l'anhel d'aquesta unitat